En aquest cas es tracta de dues mirades molt diferents, a més una des del món del periodisme, la mirada de la Roberta Bosco, i l'altra des del món de la creació, la mirada de la Joana Moll, però amb la idea justament de buscar aquests punts d'encontre. Veureu que també l'aproximació és molt diferent, perquè una cosa és la producció creativa artística i l'altra és la mirada del periodista, sobretot la Roberta, que ha pogut fer anar mirant i veient els canvis que s'han produït en el món de l'art i l'erupció digital. Comença la Roberta Bosco y tot seguit la Joana. Sí, bueno, es un placer estar aquí. Bueno, entonces el tema del debate es sobre los espacios físicos y los espacios virtuales. Y me gustaría hacer un breve excursus histórico para ver, histórico de esto, digamos, última 15 años, para ver un poco cómo se ha modificado esta percepción, ¿no? Creo que la cosa más básica del cambio provocado por la introducción de las nuevas tecnologías en el ámbito del arte y de la cultura es el cambio del papel del espectador, ¿no? Por un lado, por la misma obra que requieren una participación distinta por parte del espectador, que se convierte, digamos, en usuario, y también porque la creciente tecnificación de la vida cotidiana, la difusión de los equipos wireless y evidentemente el fenómeno de las redes sociales con su colonización del tiempo real han requerido a museos, centros de arte e instituciones una actualización de sus herramientas de relación con el público. Entonces, dicho esto, creo que quizá no es tan correcto hablar de frontera entre estos dos mundos, sino más bien de que cómo estas fronteras pues, se han cada vez difuminado hasta crear un espacio híbrido que es en el cual nos movemos, y creo que la tendencia es esta cada vez más, ¿no? Creo que a diferencia de las instituciones que han tenido y siguen teniendo bastante problema en manejar el cambio digital, los artistas han sido entre los primeros en experimentar con nueva herramienta tecnológica y ya cuando las instituciones estaban aún hablando de portales y página web, ya estaban intuyendo la potencialidades de la participación, de la colaboración de los nuevos medios y poniendo las bases de la que será la web 2.0, ¿no? Suficiente con pensar a proyectos como todos los proyectos de Anthony Abad reunido en megafon.net, proyectos que nacieron para dar voz y visibilidad a los colectivos más marginales y hasta convertirse en un servicio público con canal accesible, cuando ya no se trataba solo de dar voz y visibilidad a colectivo excluido, sino realmente ofrecer una herramienta a colectivo como personas con discapacidades físicas o visuales, para poder moverse en la ciudad con más facilidad y por tanto denunciar las barreras arquitectónicas y demás problemas, ¿no? Entonces, desde... ¿cómo hago para volver a mi página? Desde The File Room de Anthony Montada, una obra del 94, que fue el primer archivo de los casos de censura cultural en el mundo, primer archivo participativo y colaborativo online.
hasta el 2006, cuando Facebook deja de ser una herramienta universitaria. Facebook nace en el 2004, en el 2006 deja de ser una herramienta de ámbito universitario para abrirse al público, pues se suceden una serie de cambios a gran velocidad, ¿no? Entonces, evidentemente los fenómenos como Facebook, Twitter y demás redes sociales han intuido que el mayor potencial de la red son los usuarios y por tanto les ofrecen unas herramientas homogeneizadoras para difundir su contenido y de cierta forma reconducir al redil el nuevo lector entrometido y activo surgido del hipertexto. Así que de inmediato toda la fiebre creativa, el anhelo de apropiación de las herramientas que se había manifestado en una generación de jóvenes y artistas y creativos experimentando con nueva tecnología, abriendo laboratorios online, digamos, apropiándose realmente de una serie de herramientas, de pronto se encuentran con unas plataformas ya creadas, ya iguales para todos, homogéneas, y que evidentemente muy rápidamente se convierten en una plataforma casi obligada para la visibilidad, ¿no? Entonces, toda esta revolución así rápidamente cambia ya definitivamente la noción de público, ¿no? Ya del público acostumbrado, un público contemplativo acostumbrado a ver obras acabadas, nos encontramos con un público cada vez activo y cada vez más ya no solo que participa, sino que se convierte en productor él mismo, ¿no? Y por tanto aquí hay todo, yo creo, un debate sobre dónde empieza el receptor, dónde termina el emisor y demás, ¿no? Entonces, a mí todo este fenómeno me inquieta un poco, ¿no? Me inquieta el hecho de que las redes sociales parecen haber sustituido todo un entramado, un tejido de experiencia muy interesante, ¿no? Me parece que está, por ejemplo, el efecto Twitter, ¿no? La idea de ser extremadamente conciso, pues no siempre se traduce en transmitir pensamiento breve y conciso, pero muy elaborado, sino tan solo en convertirse en caja de resonancia, en vocero de noticias que vienen repetidas, pues sin ningún añadido y sin ninguna, digamos, manipulación intelectual, ¿no? Entonces, esto evidentemente está muy bien, ¿no? Ya hemos visto a nivel de intervención política o sociales lo útiles que pueden ser, ¿no? Pero también, digamos, que tienen una serie de problemas que habría que tener presente, ¿no? Porque todo esto, ¿no?, ha hecho que todo, digamos, este movimiento creativo de artistas digitales que estaban haciendo, todos los museos hubo un momento, estaban interesados en abrir espacios virtuales dedicados al arte digital, pues todo esto ha desaparecido, ¿no? Incluso el MACBA, hubo un momento que nos encargó el SPAIDE, que debía de ser un espacio dedicado al
Bueno, cal un conector que no tenemos probablemente en este. En todo caso, ya lo veis, este espacio pues ya está en Archive.org, que es este sitio donde van todas las cosas que se pierden. Y bueno, pues ya ni el MACBA ni los demás museos están pensando en en crear un espacio para el arte digital, para el arte inmaterial, aunque es cierto que digamos que el primer momento en que el arte inmaterial parecía la respuesta, pues ha pasado y vamos hacia esta hibridación de que hablaba en el principio, ¿no? Pero creo que el pensar que la creación digital ya no requiera secciones específicas o programa ad hoc es un error, ¿no? No eran para mí reconocer su especificidad lejos de abocarle a una guetización, simplemente permitiría valorarlo en su justa medida, ¿no? Y a esto me quiero, por ejemplo, hablaros de esta exposición. Es una exposición muy interesante que se encuentra en el marco de Wrong. Wrong es una bienal de proporciones enormes, nacida en el espacio virtual, que ahora tiene también una parte física, o sea, ya en su segunda edición la parte, digamos, en el espacio físico es casi la misma. Además, creo que habrá justamente de esta exposición una presentación en Hangar en los próximos días. Entonces, Mario Santamaría y César Escuderos, que son artista y comisario de esta exhibición, han reunido una serie de proyectos que ya no existen. O sea, son proyectos representativos, pero esto no tiene ninguno de los plugins que yo necesitaría para enseñaros la página. Pero bueno, en fin, cuando vais a abrir el proyecto simplemente sale la página not found, error 404, ¿no? Nostálgica, reivindicativa también, ¿no? Porque esto demuestra que no es cierto que todo en la web se queda, sino que es una falacia, que se quedan mucho más los objetos, las cosas físicas, y que lo que está en online es fácil perderlo, ¿no? Por ejemplo, este trabajo que hicimos para El País, una historia del arte digital desde 1994 hasta 2005, tanto a nivel internacional como a nivel español, pues con un simple error de un becario, pues desapareció. Entonces, o sea, las cosas desaparecen, ¿no? También trabajo. Entonces, lo que yo creo, ya que se me ha pedido también desde el ámbito municipal, yo creo que desde el ámbito municipal habría que reforzar todas las plataformas que pueden ayudar a crear esta estructura, ¿no? Hubo un momento en que se hablaba mucho, por ejemplo, de cómo conservar las obras digitales. Hubo incluso un conservador del Guggenheim de Nueva York, John Hipólito, que creó un protocolo para conservar y modificar las obras vinculadas a la tecnología.
por el problema de la precoz musealización de la obra tecnológica, hubo centros como el Walker Art Center que propusieron hacer protocolecciones que permitieran conservar una serie de obras cuyo interés podía ser importante. Y hubo un momento, como decía, que la página de los artistas eran verdaderos laboratorios online donde se encontraban reflexiones, proyectos en proceso, donde la gente tenía la posibilidad de participar de diferentes formas. Termino. Entonces, la escena del arte digital creo que lejos de estar normalizada vuelve a necesitar muchos mimos para compensar todas las pérdidas que hemos tenido. La mediateca de la Fundación La Caixa era una herramienta fantástica, se desapareció. El máster de arte digitales de la Pompeu Fabra, de Roc Parés, después de 20 años, un máster buenísimo de la que salió muchísima gente, desapareció. El concurso de arte Vida Artificial, después de 16 años que organizaba la Fundación Telefónica, desapareció. Y pues la caducidad digital es un problema mucho mayor del que parece y comparable solo a su rápida y angustiosa obsolescencia programada. Y dejo la palabra a Joanna Moll, que sabe mucho de relación entre el mundo real y el mundo virtual, el mundo físico. Hola, bueno, com ha presentat la Roberta, em dic Joana. Soc artista, us faré una mica molt per sobre el que és una mica la meva experiència en l'art digital, més des del procés creatiu i de producció. Jo no soc, no sé què tan familiaritzats estem en el món digital, sobretot l'art digital, però a mi la meva pràctica és una barreja, és un híbrid entre art i investigació. Vull dir que no soc tal qual una artista més de galeria, que també he exposat, però més de conferències, treballàvem més en cercles acadèmics, barrejant els cercles de l'art, que és una cosa que al món més acadèmic artístic s'entén com investigació artística, que no sé si algú està familiaritzat amb el tema, però és bastant interessant. Llavors, jo des de tota la meva feina bàsicament està basada a internet, exploro molt tot el fenomen d'internet, sobretot, el que permet, el que no permet, les conseqüències que té actuar per un medi digital. I una de les coses que sempre m'ha preocupat moltíssim és l'acció i la conseqüència, o sigui, revelar l'acció i la conseqüència quan operem per un mitjà digital. Perquè molts cops hi ha com una espècie en anglès es diu gap, és un buit entre l'acció i la conseqüència, que no tenim mitjans per controlar l'impacte que generem, de veritat, només en temes físics, sinó en temes socials, emocionals, íntims, etc., econòmics. No tenim un mitjà per calcular-ho perquè no és físic, d'acord? Llavors, un dels últims projectes que he fet és aquest, que es diu Google, que bàsicament és un projecte que calcula en temps real la quantitat d'emissions generades per les visites globals a Google per segon. Us el posaré, suposo que funcionarà. I això és real. O sigui, és una aproximació. Hi ha molta gent. Per mi una de les preguntes fonamentals que em vaig fer quan vaig fer aquest projecte era com pot ser que el que estem fent a internet no tingui cap impacte. I al final, bàsicament, a veure, tot el que és informació a internet, el trànsit de dades, és electricitat. Per exemple, per generar, per transformar, per upload, com es diu? Per descarregar, pujar, baixar, pujar, carregar, 1 gigabyte d'informació es necessiten 13 kilobytes per hora i això es trasllada a una quantitat que equival a uns 500 grams de CO2. És una bestiesa i són coses que no en som conscients i el món virtual té una materialitat i té una materialitat que ens afecta de moltes maneres. El que passa que no veiem enllaç directe moltes vegades i jo penso que això des de les pràctiques artístiques, també des de la producció cultural, des de la gestió cultural, són coses que s'han de començar a veure. I penso que en temes de producció, gestió i creació s'ha de començar a interpretar o veure tot d'una manera molt més holística i no només fragmentada, que penso que és molt el cas en molts àmbits. Llavors,
Ara mateix estic preparant... Això el publicaré d'aquí molt poc. He fet un plugin que calcula en temps real la quantitat de CO2 que genera per usuari quan navegem per internet. La quantitat de CO2 i els litres. I després també estem fent un projecte ara, que això suposo que el treballarem l'any que ve, que calcula, estem fent una espècie de certificat sostenible per pràctiques en art i tecnologia, i tindrem tot un projecte que permetrà a molts artistes, creadors, gestors culturals, etc., mesurar la quantitat d'emissions que genera la pròpia feina. Ja siguin exposicions, ja siguin peces, ja siguin conferències, etc. Això suposo que l'any que ve el traurem, ho estem investigant encara. Llavors, amb l'àmbit més d'investigació artística, que això també ho és, però aquí més una espècie d'híbrid entre acadèmia i art, el que us he dit investigació artística, he desenvolupat 3 projectes i el tercer sobretot em servirà molt per parlar de drets d'internet i llibertat d'expressió a internet, ja us ho explicaré després per què, però aniré molt per sobre. Doncs són 3 projectes, són derivats d'una investigació transdisciplinària a la frontera dels Estats Units i Mèxic, entre art, investigació i tecnologia. Aquests projectes els he presentat molt en cercles artístics, però sobretot els he presentat molt en cercles acadèmics. I això per mi ha estat molt interessant perquè ha enriquit totes aquestes propostes d'una manera impressionant. Doncs això, el que dic aquí, el projecte, els 3 projectes investiguen formes de videovigilància a internet executades per civils. Oh! No s'ha trobat? Carai. Tenir un tallafoc. Que no els agradi. Ja, bro. Ja. És igual, us ho explico, perquè aquí també ho podem veure, cap problema. Mireu, totes aquestes càmeres de seguretat, això és la versió de la instal·lació, però tot això es pot veure online. Bàsicament, aquestes càmeres de seguretat formaven part d'una plataforma online, que era una cosa pública o privada, a Texas, que bàsicament permetia als ciutadans de qualsevol lloc del món, perquè jo m'hi vaig ficar, vigilar la frontera en temps real dels Estats Units i Mèxic amb la intenció de denunciar tot tipus de crim i sobretot parar la immigració il·legal. Llavors tu et connectaves, estaves allà, entraves des de casa, connectaves, començaves a vigilar i començaves a denunciar la gent. Així, vull dir, era així. I a mi el que em va preocupar moltíssim és que la tecnologia i internet permetés fer això i a més, després ho veureu perquè vaig continuar investigant a la gent que hi havia darrere tot això, i hi ha una cosa que proposa l'espai virtual, no que proposa, simplement que no proposa, que és la responsabilitat. És com que proposa una espècie d'efecte com de responsabilitat lliure, on tu pots actuar i pots desfer i desfer, perquè no saps on van, no saps què passa amb les teves accions, no saps què estàs generant, de veritat. De la mateixa manera, tu no saps què estàs generant, tampoc estàs entenent què és el que t'està portant a fer el que estàs fent, en molts casos. I aquest, a veure, és un cas superevident, d'acord? Tot això està a internet, si a algú li interessa us podeu mirar a la meva web, després us la donaré i ho podeu consultar. Això és una altra peça, esperem que... A veure, aquesta potser sí? Sí, perfecte. Mireu, això és una peça que ha durat 3 anys. Després de l'opció de trobar aquesta plataforma que permetia vigilar la frontera, etc., vaig començar a investigar més pràctiques d'aquest tipus a internet. I vaig trobar una plataforma, que és aquesta, que estava... Ai, que ho tinc en anglès, perdoneu. La portava una sèrie de gent que vivia a la frontera entre Estats Units i entre Arizona i Mèxic, i tenien càmeres de seguretat per tot el territori, això era de forma privada i voluntària, per tot el territori que tenien sensors de moviment. Llavors, cada vegada, la intenció principal era simplement parar la immigració legal. Però què passava amb la càmera? Cada vegada que hi havia qualsevol tipus de moviment, la càmera generava fotografies noves. Llavors jo el que vaig fer un algoritme, perquè també soc programadora, vaig fer un algoritme que automàticament durant 3 anys anava amb aquestes càmeres, agafava les fotos noves
i les situava a darrere de les... Bueno, feia un stop motion en temps real, no? Depenent del moment que hi havia aquí. Llavors, aquí una mica la meva crítica fonamental és això, no? L'automatització de la tecnologia, com, en molts casos, també està automatitzant a l'humà. I no és que l'humà estigui automatitzant la tecnologia, no. Generalment el procés va al revés. I són coses que no en som tan conscients, però és així, vull dir, la tecnologia ens està codificant d'una manera brutal i, bueno, és entendre-ho i veure-ho, perquè costa molt posar aquesta distància. I en tots els meus projectes és el que intento, posar una certa distància i crear espais per una mica per la reflexió i el pensament. Això també està online, si voleu veure. Perquè aquí, a veure, el 90% de les fotos, ara aquí no es veu tant, hi ha de tot, però són vaques, vull dir que no, veritat. Tinc un registre d'unes 30.000 fotografies durant aquests 3 anys. Tanco. Aquest projecte, aquest no el puc ensenyar per temes legals, però us l'explico. Aquest projecte, després de tota aquesta investigació que va durar 10 anys, bàsicament, aquí poso 2016 perquè l'any que ve el trauré, aquest projecte va sorgir de quan vaig començar a investigar del tema de les càmeres i tot, sobretot el primer projecte, volia saber qui era la gent que hi havia darrere de tot això i llavors vaig trobar un grup a Facebook, xarxes socials, Facebook, que tenien justament tots els usuaris que eren anònims i que vigilaven la frontera de manera anònima i ja no eren anònims. Tenien cares, vivien en un lloc, s'expressaven de certes maneres, etc. Llavors jo vaig fer un caràcter fals, em vaig infiltrar durant 3 anys i vaig començar a investigar, a veure què passava, a veure què feien, perquè sobretot amb la intenció de saber per què esteu fent el que esteu fent, sou conscients que el que esteu fent és el que esteu fent. I el 2013 aquest grup de Facebook va tancar, però jo vaig recollir tot un seguit de totes les dades dels 3 anys que va durar el grup de Facebook i amb un antropòleg, que això és interessant, fa 2 anys que estem analitzant totes les dades i aquest serà el projecte final. Encara li estem donant forma, però bàsicament serà una espècie de documental interactiu de totes les interaccions que hi van haver entre tota aquesta gent, etc, des d'on vigilaven, quantes hores vigilaven, què feien, què no feien. Tot això és anònim, vull dir, no són les fotos de veritat. Dic perquè hem anonimitzat absolutament de tothom. Simplement això és una reproducció del tipus de fotos que tenien de perfil, etc. Llavors, amb aquest projecte, fa un parell de setmanes em vaig haver de reunir amb l'advocat per tot el tema d'ús de dades de Facebook, que ja mai havia treballat, mai havia publicat dades de Facebook i volia saber què passava. Llavors, amb tota la sorpresa del món, m'ha dit que haig de moure tota la informació del meu servidor a Canadà. Perquè aquí la política de privacitat de dades d'Europa és molt, molt dura. Vull dir que la majoria de nosaltres, però que em van explicar, bàsicament estem infringint les lleis, perquè és impossible no infringir-la. Amb això vull dir que hi ha un link molt clar entre el que és l'espai virtual i l'espai legislador, una mica, vull dir que no és un virtualisme, no, això no existeix, això el núvol, no. Hi ha servidors que estan en llocs físics, i hi són. I a mi m'han dit, tot això ho has de portar a Canadà, encara que jo estigui operant des d'aquí. I també en tema de privacitat de dades i tot, les lleis, sobretot les lleis europees, en temes de dades d'internet, etc., són molt dures, amb la qual cosa protegeixen molt la identitat de la gent, però per altra banda també tallen molt la llibertat d'expressió. I jo penso és com on trobem les fronteres, entre llibertat d'expressió, entre protecció amb l'esfera virtual. És una cosa que a mi em preocupa bastant perquè no us sabria respondre. Però són coses que són interessants qüestionar-les i presentar-les. Llavors, temes d'interacció així amb investigació transdisciplinària i projectes d'investigació, soc membre d'aquest projecte, que és un projecte francès que va estar finançat pel Centre de Recerca Nacional francès i està basat a l'IMERA, no sé si ho coneixeu, és l'Institut Mediterrani d'Estudis de Recerca Avançada, si no m'equivoco, a Marsella, ho he dit. I és un projecte, bàsicament és un col·lectiu entre art i ciència, que bàsicament busca generar coneixement
sobre el control de frontera i el seu impacte en la mutació de les fronteres contemporànies. I en aquest marc penso que això com a producció cultural, gestió cultural, producció i generació de coneixement és superinteressant perquè hem muntat des de seminaris entre artistes i investigadors, residències, exposicions internacionals. Per exemple, vam estar al Maxi, al Museu d'Art Contemporani de Roma l'any passat, ara tenim una altra cosa a Brussel·les, al Google Lab també ens van convidar a presentar el projecte i és molt interessant perquè és un híbrid entre acadèmics, artistes i professionals, que també és superimportant incloure'ls, doncs això per explorar el fenomen de les fronteres al segle XXI, sobretot des de la part de la tecnologia. Pensava que això també era interessant presentar-ho aquí perquè penso que té molta relació amb el tema. La web està en anglès i en francès, la podeu consultar. I amb el marc així també de projectes d'investigació, això és un projecte, és un col·lectiu que hem fundat jo i un altre artista, que bàsicament és una mica amb clau molt de broma, molt irònic, però jo penso que la ironia en temes d'investigació és una part molt important, que bàsicament el que fa és estudiar la relació entre el llenguatge de programació i algoritmes i les seves implicacions en el cos social, en la intimitat, en el comportament, en l'automatització de comportaments, sobretot, etc. Llavors fem us ensenyo microintervencions que les diguem molt en un context teòric sempre. Per exemple, això significa que és una màquina per deshipnotitzar capitalistes mantres. És com una màquina d'hipnosi que hi ha com un mantra que és purament capitalista, que el vam treure d'un lloc que es diu l'Institut per a l'Avançament del Capitalisme, i bàsicament anem desconstruint la paraula i actua com un efecte hipnòtic. Més o menys, sabem perfectament que no actuarà mai com un efecte hipnòtic, però una mica és el que vull dir, és aquest tema d'investigació, metodologies d'investigació que fugen una mica tant de les acadèmiques com de les artístiques, que és un híbrid. I sobretot això penso que la tecnologia i internet ho permet tot perquè és un espai que és molt, molt maleable. I penso que això és molt interessant. Jo crec que ja estic. Merci. Gràcies, Joana. Bé, sí, tenim oficialment 9 minuts, però crec que ens arribarem tard al primer plat, o sigui que tenim una miqueta més. Jo, per la primera, us volia llançar arran una miqueta del que heu exposat totes dues. M'agradaria llançar-vos una pregunta, una qüestió i que poguéssiu respondre, que tinc la sensació que potser enllaçarà també amb algunes inquietuds que alguns de vosaltres podeu tenir. Totes dues heu fet referència a l'espai físic d'internet, és a dir, allò que ocupa, allò que contamina i fins i tot la dificultat per emmagatzemar. I per tant, en aquest sentit, voldria que penséssiu des de l'òptica tant de l'administració pública, municipal, bàsicament, però també museus, centres culturals, biblioteques, quina relació hem de tenir amb internet i si es pot fer alguna cosa per assegurar que alguns elements, la informació, projectes artístics, etc., continuïn vivint a internet i siguin accessibles, si això és un problema de futur. I sobretot hi ha una qüestió que també està lligada amb això, és quin ha de ser el paper de l'administració pública amb tots aquests projectes d'internet. És a dir, quan hem vist el cas del MACBA, com va voler obrir un espai virtual, al final aquell espai virtual ha acabat archive.org. I la meva pregunta és si les administracions públiques no s'haurien de fer també responsables del manteniment, de la mateixa manera que conserven obres, conserven llibres, tot aquest món digital s'hi aplica, si ha de ser una feina de l'administració pública o més aviat de la iniciativa privada. Aquest diguem-ne que és
una miqueta molt global, però un tema que m'agradaria que poguéssiu abordar totes dues. I en tot cas, crec que després potser el més interessant seria obrir-ho a preguntes vostres si en teniu. Però potser fer un primer punt sobre això. Era un tema molt ampli, vull dir que cadascú que l'abordi des d'on cregui. Això sí, acosteu-vos al micro, perquè... Sí, bueno, yo lo que creo es que las instituciones culturales, desde luego, tienen que hacerse en parte cargo, digamos, de los contenidos digitales, pero básicamente porque es el arte más genuino. Yo ahora hablo desde el punto de vista de proyectos artísticos y obras también, o proyectos colaborativos, participativos. O sea, es realmente el arte genuino de nuestro tiempo, ¿no? Que guste o que no guste, pero es algo que antes no había, ¿no? Igual como en toda la historia del arte han habido innovaciones tecnológicas que han modificado el desarrollo de la historia del arte, ¿no? El pop art probablemente no hubiese estado tal sin las pinturas acrílicas, ¿no? Y también la historia del arte pues nos enseña que siempre los movimientos, las vanguardias en su momento pues no son reconocidas como tales. Pensamos al arte povera, movimientos que ahora están valorados en obras que están valoradas en miles, que pues con las cuales pues no se le dio ninguna importancia en su momento, y luego los museos la tuvieron que comprar décadas después a 10 veces más, ¿no? En el caso de lo digital no va a ser así. No se encontrarán las obras en un almacén, ¿no? Si no hay alguien que se hace cargo de mantenerla y de adaptarla a los nuevos formatos, porque también esta obsolescencia programada de la industria de la tecnología, ¿no? Que hace que tengamos que cambiar nuestro equipo mucho más compulsivamente del que sería necesario, pues pensamos solo cuando cambiamos un ordenador, cuántos materiales se queda en el viejo, foto que ya no abrimos, cosas que simplemente porque hemos cambiado los programas y se van perdiendo un montón de cosas, ¿no? Entonces, en este sentido, yo creo que es importante que las instituciones públicas apoyen plataformas como aquí en Barcelona puede ser Hangar y tal, que se están ocupando de estos temas. Porque hubo un momento, paradójicamente, a principios del 2000, que se hablaba muchísimo de estos temas y que todo el mundo estaba debatiendo sobre la conservación de los objetos digitales y demás, y ahora pues esto se ha acabado, ¿no? Y entonces pues sí. Sí? Vale. Bueno, jo, com que és més el meu tema, és tot el tema de generació d'emissions i tota la part ambiental que té de treballar al món virtual, ja sigui internet, fora internet, però bueno, tots els dispositius al final estan connectats per internet. I jo penso que des de l'administració pública sí que hi hauria d'haver campanyes que creessin molta més consciència sobre aquest tema, perquè és un tema que sembla que no existeixi, i bueno, que no hi és, no? I que les tecnologies i que les comunicacions no tenen cap impacte mediambiental. Jo penso que des d'això l'administració pública es podria fer moltíssima feina, però també penso que abans s'ha d'investigar molt més, que jo penso que també l'administració pública penso que podria donar molt més pressupost o destinar, no sé exactament com està el tema, però en aquests aspectes penso que sí que podria ajudar molt a desenvolupar aquest àmbit, i que penso que és un àmbit que s'ha de fer visible y que es urgent, básicamente. Para mí fue realmente un descubrimiento el proyecto de la Joana, ¿no? Cuando me di cuenta de lo que contaminaba enviar un tuit. O
sea, realmente me quedé pasmada, ¿no? Porque es algo que nadie piensa realmente, ¿no? Lo peor son esos emails de OK recibido. Sí. Está calculado solo lo que contaminan esos emails y es una barbaridad. O sigui que jo sé que tots ho fem, però aquell OK recibido o luego te contesto és una... Tots ho fem, cada dia n'enviem molts, doncs imagineu-vos tot això el que contamina. Y es cierto que hay cada vez más, es una tendencia que es interesante, cada vez más artistas desde el ámbito digital o de las nuevas tecnologías que están tratando temas medioambientales, ¿no? Y creo que es una preocupación que se nota. Una qüestió en aquest sentit, Joana, perquè evidentment doncs, sempre està bé alertar sobre aquestes qüestions, però des de l'administració pública, i penso també quan de vegades s'està parlant de la desmaterialització, siguin dels centres culturals, dels museus o també de les biblioteques, en aquest sentit, per tant, hem de tendir cap a la digitalització, és a dir, hem de continuar tot aquest procés de digitalització total o potser hem de tenir en compte que, en el cas, per exemple, de les biblioteques, el llibre hauria de continuar, la transmissió cultural hauria de continuar pivotant al voltant del llibre, tenint en compte que contamina menys segurament que internet. Hi ha alguna cosa que l'administració s'hagi de plantejar de fons? Jo crec que sí, però penso que també primer plantejar la superdigitalització de tot, la supertecnificació de tot, tecnologització, vull dir, al final què ens està portant i què ens està traient. Jo penso que hi ha d'haver un debat o una introspecció sobre aquest camp, no? Què és el que això ens està portant i què és el que no ens està portant, i realment veure els pros i contres, perquè penso que a vegades estem molt encegats amb aquesta idea de progrés, no? Que el progrés ha de passar per la tecnologia, ha de passar que tots estiguem superinformatitzats, i ha de passar que al final tots ens convertim en màquines algoritmes, vull dir, perquè al final és el que acabarà passant. D'acord? Jo penso que sí que hi ha d'haver com això, un diàleg intern, si això realment està portant a algun lloc o no. A veure, jo personalment soc superfan del llibre, però no sé, penso que hi ha d'haver un debat, perquè no és fàcil, no és una qüestió fàcil, no està, no, això és bo, això és dolent, no? I tampoc crec que hi hagi, les veritats absolutes no existeixen, però jo crec que sí que ens hem d'estar plantejant una mica el futur de la cultura i què entenem per cultura i què pretenem construir o quina societat volem construir, no? Jo penso que això donarà moltes eines per definir una cosa o una altra, però sobretot és cap on volem anar i en què ens volem convertir, no? Com a societat, en general. Sí. Jo he de dir que sempre que es parla del llibre, al final segurament és l'objecte tecnològic més evolucionat dels que tenim ara, perquè la bateria del llibre és infinita, cosa que la de l'iPhone de moment no. No sé si quieres aportar algo. No, que estaba pensando que toda esta, digamos, el fenómeno Internet y todo lo demás ha como instalado la idea que ahora finalmente se ha democratizado el acceso al conocimiento, que han desaparecido las fronteras del saber y tal, y no es cierto, ¿no? O sea, en el mare magnum de Internet, pues si no hay todo y hay nada. Y entonces, quizá, paradójicamente, nunca ha habido una luz de información tan amplio y al mismo tiempo tan superficial, ¿no? Y me parece que todo esto de la rapidez, por ejemplo, ahora está muy de moda las conferencias TED Talk, ¿no? 10 minutos, pam, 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 lanzar un montón de ideas y claro, el público lo aprecia porque es como más y tal, pero no sé, ¿no? Finalmente, cuánto pozo deja y creo que hay otra fractura, ¿no? Que ha creado el mundo digital entre, como decía Andújar, los infopobres y los inforricos y los infopobres, ¿no? Sí, en tot cas, sí, obrim el micro, sí, si el podeu acostar aquí, just enmig. No, camisa blanca, sí, aquí, sí.
De fet, en tot cas, jo també després, si quedés temps, m'agradaria, que ja no em queda perquè anem fora de temps, però també hi ha una certa bulímia cultural, no? És a dir, una necessitat de molts coneixements, una gran quantitat de coneixements, però després, en canvi, no s'ha radicat aquella idea que la cultura necessita un espai i un temps i que, per tant, per entrar de debò en determinats temes, amb 10 minuts de TED Talk no n'hi ha prou. Però bueno. Bé, jo només volia comentar una cosa. He vist el projecte d'Atlas, Sí, no sé si el pots posar, sí. i jo l'he vist, Ah, sí? i la reflexió, o sigui, l'havia vist, i la reflexió que tinc, jo aquest projecte el conec, però no sé com he arribat aquí. Llavors la reflexió que em faig és, els artistes hauríeu d'utilitzar tècniques de màrqueting d'internet per fer difusió de la vostra obra? Penseu que sí o que no? A veure, fem servir, en el fons, vulguem o no vulguem, fem servir tècniques de màrqueting. El que passa són tècniques de màrqueting que no són corporatives, no? En el sentit, suposo, corporatiu del que s'entén per màrqueting, sinó que ho fem d'una altra manera. Però, a veure, absolutament, si vols tenir visibilitat com a artista, per molt que la teva feina sigui vàlida, per molt que sigui molt interessant, per molt que, no sé, que hi hagi molta reflexió, que valgui la pena ensenyar-la, si no tens una xarxa, això està mort. I això és una mica el que parlàvem amb la Roberta, no? Que si no ets a Facebook, o no a Twitter, o no promous la teva feina d'aquesta manera, no existeixes. Vull dir, no hi ets. No hi ha altres canals, no hi ha altres... Sí, hi ha els canals més locals, més de la gent que coneixes, la gent que això, però és una cosa que, però si ens agrada o no, fem servir... Jo no diria estratègia, però sí que fem servir maneres de... És que no, vendre queda molt dolent, molt malament, però sí d'exposar-nos una mica. Sí. Y es cierto, ¿no? Antes los museos, por ejemplo, los centros de arte podrían, ¿no?, hacer este digamos, paso entre el artista y el público, ¿no? Porque como tú dices, o sea, los proyectos de Joana están online, ¿no? Pero no es que los encuentras, o sea, te pones un día y dices, busco, o sea, no. Entonces debe de haber o una exposición con un discurso curatorial en el cual se enmarca su proyecto o una plataforma en el cual para que la persona pueda acceder, ¿no?, llegar a su proyecto, porque si no, el hecho de que esté online no le da visibilidad por sí solo, ¿no? Una última paraula allà al fons o una última pregunta. Val, doncs allà també. Ara sí que tan breus com puguem, sisplau. És només un petit comentari, diguem-ne, agafant l'embranzida del ciberascepticisme que ens ha abocat el Quim a la sessió anterior, veient això de les càmeres aquestes de la frontera, del projecte aquest de les càmeres, ens has portat una mostra extremadament inquietant de les derives que pot tenir això de la construcció del coneixement col·laboratiu, diguem-ne, no? Era simplement un comentari. Sí, però és un crowdsourcing de la seguretat nacional, absolutament. És molt bèstia, sí. No, sí, me parece que tiene toda la razón, ¿no? O sea, todo es bueno y todo es malo en la medida de cómo se utiliza, ¿no? Pero lo que sí es cierto es que es lo que hay, ¿no? Y la dirección será cada vez más esta. Por eso que creo que es tan importante que la gente se apropie de esta herramienta de una forma positiva, útil. Tenemos que saludar, no? Sí, va. No, però sí, un últim punt per allà. Molt breu. Una reflexió en veu alta i una pregunta a la Joana després d'escoltar la Roberta. Tu, Joana, com a artista que et mous dintre del món digital, com preveus preservar el teu treball digital, ja que és el que ha enfocat ella, posant exemples que hem anat a l'archive.org? Pregunta. I segona, la reflexió és, sempre estem parlant que és l'administració qui ha de fer, quan en el cas que ens ocupa avui, el diàleg que ens ocupa avui,
sense les empreses que han fet aquestes eines i l'ús, i elles que ens han permès l'ús d'aquestes eines, potser no estaríem en aquest punt. Per tant, potser també les hem de convidar amb elles a com preservar el medi ambient d'alguna manera, no sempre l'administració, digo jo. La primera pregunta. No ho sé. A veure, bàsicament, a vegades he fet exercicis d'imprimir webs, no?, per tenir el registre, i és una de les coses que faré, segurament. Imprimir, bueno, vull dir, les imprimeixes i les tens en publicació. Això penso que és un format que és interessant en temes de preservació, però sempre entenem el format llibre, el format físic, que al final és com lo tangible, no? I l'altra pregunta, d'acord, però penso que l'administració pública ha de cridar aquestes companyies. Perquè hi ha una cosa, no sé si heu vist la notícia aquesta del Zuckerberg, que ha donat el 99%... Ha sortit ja a la sessió anterior, però... Doncs això és una cosa, perquè què passa si deixem... Si la responsabilitat ha de ser les empreses, i les empreses, bàsicament, el motor és fem diners, no passarà mai això. Al moment que la sostenibilitat generi diners, potser s'ho replantejaran, però si no, no passarà. Llavors penso que sí que ha de ser des de les administracions, que es faci una crida, es legisli, i sobretot que naturalment que se'ls inclogui per executar qualsevol tipus de recerca. Però jo penso que sí que això s'ha de gestionar des de l'administració. Bé, jo és que tinc unes quantes preguntes i tal, però no, estem totalment fora de temps. Us convido primer de tot a veure els projectes de la Joana online, que no els hem pogut veure, i sobretot a les 4 continuem amb aquest segon eix, que veig que està donant bastant més de sí del que pensava, i és un tema realment molt candent. Continuem a les 4 i després hi haurà... Tenim, crec que en marxa, perquè hi haurà torn obert de preguntes, i moltes gràcies. Bon profit i fins aquí una estoneta. Merci.